dediquem els propers minuts del programa al morbo immobiliari. Estem a punt d'infiltrar-nos en una de les residències més famoses del planeta, a Ramoneda d'Estar per Casa. Avui anem a la casa d'Antonio Banderas. Antonio Banderas. Casa malaguenya, casa de Hollywood, on la tenim, aquesta? Quedarà esperat. L'Antonio, que no necessita presentació, jo ahir a la tarda vaig estar mirant la màscara del Zorro. Home, boníssima. És tan Latin lover Per favor. que jo ara vaig amb camisa oberta i bigoti d'aquests prims. M'entusiasma. Que Bé, guapo. com tu deies, Quim, ell és de Màlaga i va anar a fer les Amèriques. Sí. Així que si el voleu trobar, heu d'anar a Anglaterra. Ah, molt bé, veus? No t'ho esperaves, A mig això. camí. A mig camí, és on viu. Des de fa 5 anyets, ell i senyora van comprar-se un terreny a Surrey, a uns 30 quilòmetres de Londres, una urbanització molt exclusiva, i em direu, es va construir una casa molt gran, un cortijo madrileño, oi? Doncs Sí. no, Què? no s'ha construït res. Un dia va venir una grua i pataplam, va deixar anar una casa prefabricada. Ai, mira, un Què m'estàs galop. dient? Però que viu aquí en una casa de pla dur? Més o menys, a veure, hi ha cases i cases, En un barracó? A veure, a més que una casa és una mansió prefabricada de 1.800 metres quadrats. No vull saber com era la grua que va portar a la casa. Anem a la casa. Té una teulada de 2 aigües, és minimalista, molt vidre per fora i que, segons diuen, se l'han dissenyat ells mateixos. Ah, molt bé. Amb una empresa que es veu que et fa això. Es veu que la parella volia que fos ecoeficient al 100% i els hi van dir, a veure, si voleu ecoeficiència, aneu a viure en un arbre. I els hi van dir, doncs tampoc que no ho sigui tant. Anem a la casa més estrictament. 9 habitacions, de les quals 4 tenen lavabo i 5 tenen balcó. Si et conviden tu mateix, has de triar. Molt bé, si vols pixar per la finestra o a la tassa. Exacte. També hi ha un lavabo familiar amb 2 piques, dutxa, banyera i sauna. Jo, sincerament, trobo diversos inconvenients. El primer és que hi ha molta cosa en aquest lavabo i segon és que tot és en vidre. O sigui, passi el que passi, no tindràs intimitat. Això dels lavabos amb massa vidre a mi no em reconforta. No. Necessito una mica això que deies, una mica d'intimitat per fer segons quines coses. També hi ha un vestidor amb un detall molt maco, que és a l'armari de l'Antonio. Hi ha una foto d'ell com vestit amb una roba. Saps? Com posando. Sí. He vist la fotografia i he pensat que era ell de veritat, però clar, quan he vist que la fotografia era en color i ell era en blanc i negre, sembla que estigui dins d'un armari, ell, saps? No, però clar, en blanc i negre dius, és una foto. M'agradaria com pensar que a totes les estances de la casa hi ha una foto de l'Antonio Banderas fent el que correspon a l'habitació. Estaria molt bé. És que vull dir-te, ell a la cuina, doncs ell fent una truita, Sí. al gimnàs ell fent peses... Home, Bueno, estaria molt bé. en fi, us preguntareu per què, podent estar a Los Angeles o a Màlaga, viu a Anglaterra, no? Que hi ha, Sí. no sé, fish and chips i pluja. És tot el que se m'acudeix d'Anglaterra. Sí. Doncs l'Antonio Banderas està estudiant disseny de moda. Ai, Què dius ara? Sí, des de fa 4 anyets, i és una gran afició que tenia, i acabarà la carrera l'any que ve, el 2021. Ja ha tret alguna col·lecció de moda, i de moment doncs, va fent. Ja per acabar, es veu que li costa molt enfilar l'agulla i que els professors l'han d'ajudar. Bé, doncs, paciència i ànims a Antonio Banderas en aquesta nova afició que vet aquí, que d'aquí un temps no tinguem aquí una col·lecció de moda d'Antonio Banderas. ja tenim el perfum. Sí. Ja va treure la colònia, és Sí, veritat? que exacte. la va fer ell, la va fer ell la colònia. Sí. Amb unes herbetes va fer molt Quina bonic. feinada. Es veu que és es deia Diabolo, la colònia. Sí, senyor. Que a l'anunci sortia una senyora que deia, un diàbolo. Un diàbolo. Un diàbolo. És un zorro amb l'espasa i un zero amb l'agulla, eh? Doncs de moment la cosa està així a Ramoneda d'Estar per Casa, a la casa d'Antonio Banderas. Gràcies, Jordi. A tu, Quim Morales. La primera hora, amb Quim Morales.